Aquí tenim la cançó de Lluís Estany, El matí i la mare que el va parir. Com ser un bon català en confinament. Escoltem-la, a veure. Els catalans som gent de molta prudència, fins i tot ara que hi ha el confinament, i quan trobem algú que no té paciència, li diem que aquests dies almenys estalviem. Hem de tenir unes normes de convivència, però amb l'excusa anem 3 cops al carrer i aplaudim al balcó pels que treballen a urgències. I ja ens sentim bé. Som bons catalans, nevi o troni, encara que a casa confinats no ens pugui veure ningú. No se t'acudeixi comprar una pizza avui, Toni, que aquí les Tarradellas són un tiro segur. I és que els catalans tenim defectes, hem de reconèixer que ens queixem fins a la sopa, però no passa res si un dia de feblesa ens ha vingut a escoltar una d'estopa. Ja sé que són temps de desesperats, però no cal que ens saltem les normes per veure els amics, que nosaltres som gent catalana, de principis ben honrats, per això som del Super 3 i no pas del Megatrix. Els catalans som gent de molta prudència, fins i tot ara que hi ha el confinament, i quan trobem algú que no té paciència, li diem que aquests dies almenys estalviem. Hem de tenir unes normes de convivència, però amb l'excusa anem 3 cops al carrer i aplaudim al balcó pels que treballen a urgències. I ja ens sentim bé. Un aplaudiment, sisplau, des de les cases. Moltes gràcies. Per Lluís Estany. Moltes gràcies. Gràcies, Lluís, gràcies per aquesta... Gent aplaudint la ràdio ara mateix. Gràcies per aquesta guia, que vagi bé, senyor Estany. A vosaltres. Bon dia. Moltes gràcies per deixar-me estar.